Hola amics de YouTube, hem comprat un cavallet per la roda davantera de la moto, per fer el manteniment i el que convingui. Llavors ara faré l'unboxing i després el muntarem i el provarem. Endavant amb el vídeo. Vale, tenim la caixa oberta. Aquí tenim el manual d'instruccions de muntatge. Vale. El cavallet, les seves parts. Ara tallarem les brides. Vale, aquí tenim un lateral. Aquí tenim l'altre lateral i aquí tenim la part central. Vale. Llavors aquí deu estar la tornilleria. Anem a veure. Molt bé. Tenim les rodes, els passadors i aquests accessoris que són per enganxar l'horquilla. Vale, doncs ho tenim tot. Ara us deixo unes imatges detallades de totes les parts del cavallet. Bàsicament, tots són iguals, indiferentment de la marca. El que s'ha de tenir en compte són els accessoris que porten per enganxar la forquilla i també diferenciar els que són de forquilla i els que són per enganxar la tija. Les úniques eines que farem servir seran claus fixes corresponents als cargols que porta el cavallet. Com que les femelles que portaven aquests cargols passadors eren autoblocants, no vam necessitar ficar cap tipus de fixador. Està bé. Ah, i una coseta, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Perfecte. Ara anem a muntar l'altre. El ficaré així. Aquí y aquí. Vale. I ja està. Vale, ja tenim això.
Anem a untar-li les rodes. I aquí, això, aquí, i això. Ha de quedar així, perquè quan estigui pla està això. I això que aquí. Vale? Ara està tancat. Vale? I això s'ajusta i s'apreta depenent de la moto. I ho ajustes a la pla de cada moto. Quan vam anar a provar-ho a la Macboard Montana XR1, ens vam adonar que els forats on encaixen els bolons del cavallet eren més petits que els estàndards. Tenien un diàmetre inferior, per lo que hauré de buscar els accessoris que vagin bé. En canvi, a la Moto Guzzi V85 TT, com té el diàmetre estàndard, va anar perfecta. Ara ja podem ajustar els accessoris, que els bolons quedin dintre de l'orifici i apretar-los per a que no es belluguin, i podrem pujar la roda. Esperem que us hagi agradat el vídeo. Cliqueu like i subscriviu-vos al canal, i també us recomanem que entreu al canal, on podeu trobar molt més contingut. Ens veiem en un altre vídeo.